Jo vaig conèixer l'equip universitari de rugby a través d'una companya de classe, ja que jo volia fer algun esport i em va dir que ja havia vingut feia una setmana i que s'ho havia passat molt bé. I llavors em vaig adreçar al servei d'esports i em van recomanar venir. I des de llavors fins ara, ja que és un esport que t'enganxa, l'ambient és boníssim, la gent molt acollidora i s'hi fan moltes activitats. Ser soci del servei d'esports és una manera variada i a l'abast de tothom de fer l'esport que t'agrada. Hi ha moltes activitats dirigides, com jo, per exemple, en el meu cas faig zumba, cada dimecres aquí dalt a Montilivi. Dic Eusebi Calle, soc professor d'aquí de la Politècnica i normalment utilitzo les instal·lacions d'aquí del servei d'esports. M'agrada jugar a pàdel perquè és un esport que és molt social, em permet jugar amb altres professors i inclús amb altres alumnes i per tant trobo que és molt interessant. El servei d'esports té la missió de promoure l'activitat física i saludable a tota la comunitat universitària. Per promoure les activitats físiques i esportives, el servei d'esports posa a la disposició dels usuaris i de la comunitat universitària les instal·lacions que pots venir a fer pràctica d'ús lliure. Organitzem competicions d'àmbit intern dintre dels mateixos estudiants de la Universitat de Girona o treballadors i programem activitats dirigides i assignatures que formen i complementen la formació reglada dels estudiants de la Universitat de Girona. Els avantatges de ser socis del servei d'esports d'aquí a la Universitat de Girona és que pots tenir accés lliure a les instal·lacions nostres. A part d'això, ser socis te permet entrar lliurement a les piscines del GEC i amb un 50% de descompte a les piscines municipals. Per tant, des d'aquí us animem a participar en les activitats nostres, a gaudir del nostre espai i a poder-vos-ho passar tan bé com pugueu fent salut i fent esport.